primero daros las gracias por venir a todos y bueno, vamos a hacer una pequeña charla a ver qué tal sale. Bueno, soy Juan Barea Serrano, presidente de AICM. Primero daros las gracias por venir a todos, ante todo. Desde la actual Junta Directiva de AICM, dar las gracias a todos los miembros del partido que desde sus inicios han trabajado duro por tener un barrio mejor, y en especial a Francesc Calders, que desde así hasta el último momento ha estado al frente del partido. Y por supuesto darles las gracias a la actual Junta Directiva, de la cual me siento muy orgulloso. El motivo de la coalición es que después de darle muchas vueltas y valorar los pros y los contras, hemos decidido que juntos nos irá mejor, ya que los votos que los dos partidos perdemos en el recuento de los votos, sumados todos podemos conseguir los 6 regidores que se necesitan para gobernar. Teniendo en cuenta el actual recuento de las últimas elecciones, Junts fue el partido más votado de Cabrera y AICM el partido más votado del PLA. Por este motivo creemos que deberíamos formar parte siempre del equipo de gobierno. Con esta coalición y vuestro apoyo creemos que lo podemos lograr. También quería dar las gracias a todo el equipo de Junts por Cabrera, son fantásticos, y en especial al Óscar, que durante todo este tiempo ha puesto todas sus fuerzas para que este pacto se pueda realizar. Y desearle desde AICM que sea un buen alcalde para Cabrera y en especial para el PLA. Y ahora presentamos un pequeño vídeo con los compromisos a los que hemos llegado. Muchas gracias y benvinguts. Junts somiarem estant desperts, viatjarem un món que ningú ha descobert. Junts creuarem mars i deserts, sentirem que som els reis de l'univers. Saps que ara i aquí és el moment, no deixis passar cap tren. El nostre viatge és imminent i és que entre tots omplirem aquest món de notes i colors, de lletres i cançons, i és que entre tots omplirem el món de notes, de colors i de cançons. Junts aturarem els mans dels temps, viurem aquesta nit eternament. Junts mos perdrem entre sa gent, serem estrelles en el firmament. Saps que ara i aquí és el moment, no deixis passar cap tren. El nostre viatge és imminent i és que entre tots omplirem aquest món de notes i colors, de lletres i cançons, i és que entre tots omplirem el món de notes, de colors i de cançons. De notes, de colors i de cançons. De notes, de colors i de cançons. Em poso sota la carpa, vosaltres esteu mullant, però si voleu em poso amb vosaltres aquí sota. Escolteu, benvinguts a tots i totes. Gràcies per haver omplert el pati del centre cívic. La gent diu, molta gent diu, el Pla de l'Avellà no es mobilitza, el Pla de l'Avellà no surt al carrer. I avui és una demostració de que el Pla de l'Avellà és viu, el Pla de l'Avellà batega i el Pla de l'Avellà surt al carrer cada cop que se'l convoca. Per tant, moltíssimes gràcies de ser aquí amb tots nosaltres. Gràcies de debò, gràcies de tot cor. Us ho dic de tot cor perquè hem fet una aposta molt important, hem fet una aposta trencadora, que és sumar Alternativa Independent Cabrera de Mar i sumar Junts per Cabrera de Mar. I amb aquesta voluntat de suma, amb aquesta voluntat d'unió, el que volem és representar més i millor a tota la ciutadania de Cabrera de Mar. No hi ha cap més voluntat que aquesta. Hi ha molta gent, hi ha altres opcions polítiques que segurament voldran intoxicar, voldran dir que no sé exactament el què, però us dic de debò que l'única voluntat del pacte que avui segellem amb aquest acte
és de suma, de representació de tots i cadascú de vosaltres. Perquè molts cops, i us ho dic jo, que visc al centre del poble, no som prou conscients de les necessitats que pot tenir el veïnat del Pla de l'Abellar, i és així, i ho hem de reconèixer. Però també és cert que amb aquest pacte el que aconseguim és que el Juan Barea, que tota la seva gent, per cert, a qui agraeixo avui que hi siguin també el Francesc Caldés, el Toni Abel, que va ser regidor d'Alternativa Independent, i a tanta altra gent que ha format part d'aquest gran partit que ha representat molt bé el veïnat del Pla de l'Abellar, i sobretot també a la nostra l'actual junta d'ICM, a la Claire, al Juan, a l'Anna, al Lluís i a tota l'altra gent que col·labora amb nosaltres, la Maite també, que ens donen suport, que ens acompanyen dia a dia, que han volgut formar part d'aquesta candidatura per sumar per Cabrera. Doncs estem molt, molt agraïts perquè creiem que això serà fructífer, creiem que això serà pel bé del Pla i pel bé de Cabrera en general. Com us dèiem, molts de nosaltres, ja m'estan aplaudint, no fa falta, no et preocupis. Gràcies, de debò. Com us deia, molts diran que aquest pacte és d'interès, que aquest pacte és del que sigui. I sí, aquest pacte és d'interès, de l'únic interès que us deia, d'entendre millor la idiosincràsia del Pla de l'Abellar i d'entendre millor la unió i la comunió dels pobles. I hem de començar a cosir aquest poble, hem de començar a cosir aquest poble territorialment, com heu vist en aquest vídeo, amb una via verda que connecti el Pla de l'Abellar amb el centre del poble perquè els nostres infants puguin pujar amb tota seguretat al centre del poble i puguin baixar amb tota seguretat al Pla de l'Abellar. Per tant, aquests petits que jo veig aquí davant ara tenen tot el dret en el futur a poder pujar en bicicleta, a poder pujar en patinet i a poder pujar caminant al centre o a baixar del centre cap a la seva escola, cap a l'Institut d'Escola Pla de l'Abellar. Per tant, aquest és un dels principals compromisos que tenim nosaltres i que portem nosaltres amb tots vosaltres. Els propers dies, amb el programa electoral, us arribarà una mesura, un nou projecte que hem emprès, que és el decàleg de Junts pel Pla de l'Abellar, diguéssim. Nosaltres, la nostra candidatura es diu Junts per Cabrera i el que hem volgut fer és, a part del programa de poble, que ja us arribarà a les bústies de casa vostra, us arribarà també un decàleg amb mesures específiques pel Pla de l'Abellar. I amb aquestes mesures específiques pel Pla de l'Abellar penso i pensem que de debò us sentireu representats. Se sentiran representats des de la gent gran que utilitza el centre cívic fins a la gent més menuda que utilitza els parcs de la Nova Cançó Catalana i el Parc Santiago Rossinyol, que necessiten ja una remodelació. I amb això també us dic, les pistes poliesportives del Pla de l'Abellar, les pistes poliesportives del Parc de la Nova Cançó Catalana necessiten un nou ús, necessiten poder-se cobrir, necessiten les entitats del poble i els nens i nenes del poble poder gaudir d'aquestes pistes, plogui, nevi o faci fred. I per tant també hem de donar sortida perquè els infants i perquè tots aquells que vulguin utilitzar les pistes poliesportives les puguin gaudir. Però també hi ha un tema molt important i és el tema del civisme. I amb en Francesc n'hem parlat molts cops, en Francesc ha estat company fora de govern aquest mandat, però n'hem parlat molts cops del tema del civisme. Molt sovint trobem que de Cabrera, de Vilassar, ve gent amb el gos deslligat, o del nostre propi veïnat ve gent amb el gos deslligat, dipositen els seus excrements enmig de la via pública i després no els recullen. Doncs nosaltres portem aquí dues mesures. Una és coordinar-nos amb Vilassar de Mar, coordinar-los amb el govern municipal que sorgeixi a les urnes el 28 de maig a Vilassar de Mar, i l'altra és aconseguir trobar un sistema de mesures intel·ligents per poder detectar els propietaris d'aquests gossos i poder sancionar-los com toca. Perquè el civisme ha d'anar per davant de tot. I perquè els carrers del Pla de l'Abellar i els carrers de Cabrera de Mar del centre han d'estar nets i ordenats. I també ajardinats. I com us deia, també una de les altres mesures que volem propiciar al proper mandat és la finalització d'una vegada per totes d'aquesta Rambla dels Vinyals, d'aquesta Rambla dels Vinyals que toca la Llanera, que d'una vegada per totes ha de culminar aquest passeig peatonal de la Rambla dels Vinyals. I en la mateixa Rambla dels Vinyals, la gent gran que camini per la Rambla dels Vinyals fins a la platja ha de tenir el dret a poder parar progressivament en diferents punts de la Rambla dels Vinyals i poder practicar el seu exercici fins a arribar a la platja. I ara que parlem de la platja, perdoneu,
Podeu aplaudir si voleu. No, és broma, és broma. I ara que parlem de la platja, Cabrera no mira el mar, val? Cabrera no mira el mar. Tenim un deure i un deute amb la ciutadania i amb la història del nostre municipi i amb la història del Club Nàutic i amb la història de tanta gent que ens ha deixat i ha lluitat perquè Cabrera miri el mar i Cabrera estigui connectada amb la resta de municipis. Tenim l'obligació, com a govern municipal, de vetllar perquè s'executi d'una vegada per totes l'obra definitiva que permeti que gaudim any rere any de platges dignes i d'una platja amb prou força i prou espai perquè la gaudim tots els cabrerencs i cabrerenques. Per tant, el nostre compromís és molt ferm, molt clar, de que la platja necessita espai, la platja s'ha d'executar i la platja s'ha de solucionar. I la solució també vindrà perquè a la mateixa platja hi hagin espais de gaudi per a la gent. Espais de gaudi, què vull dir? Per exemple, tenim una platja ara mateix que no té cap servei més que el de guinguetes. Nosaltres li hem de donar el servei d'esport aquàtic o d'esport nàutic i li hem de donar el servei perquè els nostres nens i nenes, perquè els nostres nanos puguin estar jugant a la platja, amb un espai lúdic a la platja. Hem d'aconseguir negociar un espai lúdic a la platja amb tota garantia i amb tota seguretat pels nostres infants. I darrera cosa que us volia dir és que moltes altres forces polítiques plantejaran aquestes eleccions municipals el que li diuen un replanteig del model de recollida selectiva. Escolteu, ni replanteig de model de recollida selectiva ni porta a porta, que no ens la colin per darrere. No volem el porta a porta. Vosaltres, els veïns del Pla, coneixeu molt bé el que és el porta a porta, perquè Vilassar el va gestionar i Vilassar el va haver de retirar. Perquè no volem rates, no volem insalubritat al carrer i sí, volem reciclatge efectiu. I el reciclatge efectiu es fa tractant el ciutadà com un ciutadà adult, com una persona adulta, fent molta pedagogia, fent moltes campanyes de conscienciació, aplicant modes de reciclatge intel·ligent i no obligant a la gent a deixar la porqueria al carrer. Perquè només cal que aneu a Berga, només cal que aneu a Arenys, només cal que aneu a Argentona per veure com està la via pública dels carrers d'Argentona. Per tant, som l'única força política, tant Junts com a ICM, aquesta coalició, que garantim que el proper mandat no tindrem el porta a porta a Cabrera de Mar. No el tindrem. I ho repeteixo amb la contundència amb la que us ho estic dient. No hi haurà porta a porta. I quan veieu els altres programes electorals que us diuen replanteig del model de recollida selectiva, que no us enganyin. Aquest replanteig és un porta a porta que no s'atreveixen a dir directament i a la cara. Però és aquest el replanteig que busquen altres forces polítiques. Nosaltres no el busquem. I per tant, volia que us quedés molt clar. I ara un missatge molt clar per la zona alta del Pla de l'Avellà. Aquesta zona que pateix, no parlo d'alts ni baixos d'Upper Diagonal com a Barcelona, sinó que parlo de la zona de dalt, la zona que toca, que colinda amb l'Institut d'Escola, que tingueu molt clar. Hem d'aprendre a conviure entre negocis i veïns. Hem d'aprendre a conviure entre l'activitat econòmica i els veïns. I amb això em refereixo a la zona de les caravanes. Però també hem de tenir molt clar que els veïns han de tenir dret al descans i dret a la tranquil·litat en els seus carrers. Per tant, també és una obligació d'aquest futur govern mirar de gestionar, mirar de solucionar el problema de les caravanes aparcades per tot el Pla de l'Avellà i a la platja massificades. I per tant, aquest també és un compromís d'aquesta candidatura i del proper mandat. I amb això també hi afegeixo, òbviament, el compromís de seguir ajardinant el Pla de l'Avellà i Cabrera de Mar, el compromís de seguir procurant que Cabrera de Mar sigui un poble més sostenible, avançant ja cap a la subvenció d'una vegada per totes de bonificacions fiscals pel que fa a les persones que es volen instal·lar plaques solars en els seus domicilis i per tant afavorir a tota aquella gent que s'arrisca i que fa un pas endavant cap a la sostenibilitat i que l'Ajuntament els ha de donar suport. Igual que aquestes famílies nombroses que fins ara no se'ls bonificava ni se'ls aplicava bonificacions fiscals que ara n'han de tenir. Us ho dic perquè jo vinc d'una família monoparental i ens trobem en molts casos, aquestes famílies monoparentals i nombroses, que no rebem cap ajut, que no hi ha cap ajut. Per tant, nosaltres hem de ser garants
d'aquestes famílies. Nosaltres hem de ser garant de que Cabrera creixi amb nens i nenes sants i amb nens i nenes forts. I per créixer hem de garantir no només habitatge, sinó que les famílies es poden quedar a viure. I dit això, jo us volia dir, molts m'ha arribat que aquí al Pla de la Vallà corre anem a votar el nen, vamos a votar el niño. Escolteu, el vamos a votar el niño el 28 de maig s'ha de convertir en realitat. I no només vamos a votar el niño, vamos a votar a la candidatura, votarem a la candidatura que representa millor Cabrera de Mar, tant al centre del poble com al Pla de la Vallà. I us ho garantitzo i us ho garantitzarem després del dia 28 de maig. Per tant, visca els niños, visca la gent gran i visca Cabrera i visca el Pla de la Vallà. Moltes gràcies a tots. Tothom a sopar i a gaudir una mica de l'ambient.